Salutacions cordials, amics telespectadors de Barça TV. Som a l'estadi Santiago Bernabéu a la temporada 97-98, partit de Lliga entre el Real Madrid i el Futbol Club Barcelona. Jornada número 9, el Barça, que arribava a aquest partit com a líder de la classificació amb 22 punts, mentre que els madrilenys eren el seu immediat perseguidor amb 18 punts, amb Cañizares a la porteria, a la defensa Panucci, Hierro, Sanchís i Roberto Carlos. Al mig del camp, Seedorf, Redondo, Raúl i Amavisca. I a davant, Mijatovic i Davor Suker, el croat. A la banqueta de suplents, Ilner, Jaime, Víctor, Caranca i Fernando Morientes. Per part del Futbol Club Barcelona, l'equip que presentava Luis Van Gaal era aquest: Hesp a la porteria, defensa de 3 amb Couto de central i Sergi Ferrer com a laterals, Reisiger més avançat, en aquest cas també al mig del camp, Òscar, Luis Enrique i Iván de la Peña, i a dalt Figo i Stoichkov per les bandes, i com a davanter centre, com a referència en aquest cas, el brasiler Vítor Borba Rivaldo. A la banqueta, Bahía Belardo, Giovanni, Amor i Juan Antonio Pizzi. Atenció a Seedorf, intenta connectar Seedorf amb Raúl. De nou Seedorf, la passada cap a Mijatovic, ha de sortir Hesp, i Fernando Couto, que allunya aquesta pilota. Primera aproximació del Madrid en aquests primers instants del partit. Surt fort l'equip de Jupp Heynckes. Luis Enrique, xiulat per l'afició del Madrid, pel seu passat blanc. Passada cap a la punta dreta. La passada de Figo. La centrada, Rivaldo. Gol, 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 gol. Gol de Rivaldo. Ha marcat el brasiler. L'assistència extraordinària de Luis Figo des de la banda dreta. Rivaldo que entra pel centre i que sorprèn aquest home Cañizares. Cara de pomes agres de Cañizares. El gol de Rivaldo, que a més s'ha lesionat, però en la primera arribada a porteria el Barça ha marcat el primer. Sí, nosaltres teníem això, que davant teníem gent molt bona, excel·lent centrada de Figo, i Rivaldo llançant-se en planxa però amb la cama aconsegueix avançar-se a Cañizares. I una mica el que buscàvem era això, no? Que, doncs, en l'1 contra 1 que no ens poguessin superar i sobretot doncs, fer arribar ràpid la pilota a aquests dos jugadors que estaven en un gran moment de forma. Van Gaal havia posat a Rivaldo pel mig per aguantar molt la pilota i això és el que intentàvem. Perd la pilota Raúl, se l'emportarà l'Iván de la Peña. S'allarga massa l'autopassada, demanava falta de Redondo. No xiula res Ansuategui Roca, l'àrbitre del partit. Compta amb la jugada de Seedorf. Hesp ha salvat Hesp. Aquesta segona jugada perillosa del Madrid. És la segona aturada de Hesp en aquests primers instants. I ha tret aquella jugada a Mijatovic i ara ha salvat aquesta de Davor Suker. De nou estem parlant d'un atac del Madrid. El Barça defensa. Centrada de Roberto Carlos. Ha tallat Sergi. A Stoichkov. Stoichkov cap a Figo. No hi arriba Luis Figo. Llàstima, perquè era una bona opció per iniciar el contracop. I ara el canvi a les files del Barça. Entra Belardo per Iván de la Peña. Un canvi, doncs, com molt bé dius, per buscar precaucions en defensa. Sí, un canvi totalment defensiu. Treu a Iván, que estava jugant a la banda dreta, que fins al moment estava aturant bastant bé amb Amavisca, tot i no ser... Doncs mira la jugada del Madrid, el cop de cap que ha salvat altra vegada Hesp. Partidàs de moment de Hesp, que està salvant el Barça. Pica el córner al Madrid, Roberto Carlos, rematada perillosa sota els pals, l'ha tret Sergi Barjuan. Raúl demanant falta, que no xiula l'àrbitre. Roberto Carlos de centrada i el gol. Acaba de marcar Raúl. Acaba de marcar Raúl al minut 4 de la segona part. El gol de l'empat pel Madrid. Després d'aquesta centrada de Roberto Carlos, marca el Madrid 1-1 al Bernabéu. Era un dels perills que hi havia, perdre una pilota a aquestes alçades del camp. Roberto Carlos en una de les seves típiques centrades i Raúl s'ha avançat molt bé a tota la defensa. És un jugador molt llest i aquí ho ha tornat a demostrar. La centrada de Roberto Carlos i Raúl, que arriba pel mig. Sí, Couto no arriba. No volia refusar, sí, igual, no per refer-se gol en pròpia porteria, no? Un gol en pròpia porteria, però Raúl li ha guanyat l'esquena i empata el partit. S'avança bé a Sergi també. Empat al Madrid. Reisiger
Avança en pilota controlada. Bona passada, Reisiger cap a Stoichkov. Autopassada, Stoichkov, surt Cañizares. I aquí Stoichkov demana penal. Continua la jugada. Atenció, Luis Enrique. Gol, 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 gol. Gol de Luis Enrique Martínez amb celebració inclosa. Gol del Barça. Torna a guanyar l'equip barcelonista al Bernabéu. Que sabia que nosaltres tindríem alguna possibilitat i si algú ens hagués agradat que hagués marcat aquest gol havia de ser Luis Enrique, perquè l'estaven xiulant molt, sabien que ell tenia moltes ganes i la veritat que va fer un gran gol. Imparable per Cañizares. Sí, perquè la pilota toca a Roberto Carlos i fa una paràbola perfecta per nosaltres. Roberto Carlos prova el xut a porteria. Hesp ha salvat el xut de Roberto Carlos. Falta que picarà el Madrid. A prop de la frontal de l'àrea. Serà Fernando Hierro. Xut de Hierro. Hesp amb els punys. No s'ha volgut complicar la vida. No, estava ben col·locat i ha fet el que havia de fer, treure-la cap a la banda. Redondo per a Mavisca. Mavisca de nou juga amb Redondo. Sentim el senyor de la megafonia al darrere de la porteria que no para de divagenades. El xut del Madrid i el gol. El xut del Madrid de Mijatovic que marca Zucker, em sembla que era. Zucker, sí. Efectivament, Davor Zucker marca el segon gol del Madrid. Ha marcat Davor Zucker, minut 61, 2-2. És un error perquè estava completament sol, li ha donat temps a controlar la pilota i sempre ha tingut un molt bon xut amb la cama esquerra i aquí ho ha demostrat. El senyor del megàfon del darrere de la porteria que no parava de dir coses, per dir-ho d'alguna manera, en tot moment. I mentrestant Zucker ho aprofita per engaltar aquest xut que sorprèn a Hesp. La pilota anava relativament centrada, però esclar, portava molta potència, era pràcticament molt difícil pel porter. Sí, perquè Parra estava una mica tapat, perquè hi havia molts defensors davant d'ell. Però bé, doncs tornàvem a estar empatats i nosaltres seguíem amb la nostra idea de que seguiríem trobant ocasions, de que seguiríem trobant espais per poder marcar. Que bé Rivaldo, falta sobre Rivaldo, falta claríssima. Hierro, que se l'estem Rivaldo, Hierro que està a tot arreu on hi ha Sarau. Sí. Rivaldo directament a porteria. Cañizares ataca el Madrid. Pilota cap a la dreta. Mijatovic que centra. Altra vegada peja Mijatovic. Mijatovic en Raúl. Pilota dins de l'àrea. Mijatovic es queda sense angle. La centrada. Sort que ha xutat malament Zucker. Perquè aquí el Madrid tenia una molt bona oportunitat. El Barça aguanta molt bé el darrere. A veure aquest contracop. Hi haurà contracop del Barça. Sergi cap a Figo. Giovanni a sol al centre. Continua Figo. La passada per Giovanni. Gol, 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 gol de Giovanni Silva amb celebració inclosa. La del jugador brasiler. Giovanni que fins ara pràcticament no havia aparegut, com estàvem dient, però que aquí no ha perdonat. Contracop mortal de necessitat del Barça, que marca el tercer. El Madrid que havia empatat el partit en dues ocasions, però que ha vist com el Barça torna a marcar en una contra i posa el 2-3 al Bernabéu. S'ha quedat glaçat tot el Bernabéu davant d'aquest gol de Giovanni Silva. La celebració, quan va acabar el partit, va dir que és una celebració que feien al Brasil, que no és ben bé una botifarra. Ara va dir, no, aquí també la fem. Va dir que és una celebració expressiva, però que res té a veure amb buscar ofendre el rival. Li va sortir a dins, en qualsevol cas. Juga Sergi. Que no sembla que estiguem al minut 91. Encara té força per pujar a l'atac. Sí. Sergi, precisament Rivaldo. Rivaldo que va completament coix. Atenció, Giovanni. No hi ha fora de joc de Giovanni. Giovanni. Pilota solta. I després no ha pogut fer la rematada Sergi. Amor. Rivaldo per Figo. I ara sí, final del partit. Victòria del Barça per 2-3 en un partit memorable. Gràcies a tots vostès. Fins una altra.